gusta, tío. Joder, ostres, qui ets tu? Em dic Jimmy i sóc el teu nou amic. Amic meu? Sí, ara seré el teu amic quan vulguis. No sé. Sí, confia en mi. Va. Vinga. I tu, d'on vens? Jo vinc d'Àsia, d'un país de molt lluny. Des d'Àsia. I com has arribat fins aquí? Jo he vingut en avió i ara m'estic mudant. Amb avió... No m'agraden, A mi sí, és molt divertit. A mi no. És que penso en els avions i me'n recordo de l'atemptat que va haver l'11 de setembre. També. Em fan por a mi els avions, Bé. Va, ara em fico la meva ració de... No, Per? perquè si et punxes jo desapareixo. Això no té lògica. Sí, quan tu no vas drogat, jo apareixo. Bueno, per una vegada... No, què dic? Que sí, No. fes-me cas. Gent... Ei, Jimmy. Hòstia, Jimmy, on estaves? Estava de viatge perquè tu et vas drogar. Per? Perquè com que jo et vaig dir, drogues, jo me'n vaig. Això no té molta lògica, Sí. O sigui que millor no et droguis perquè Va. jo he vist que no et drogaves, així que estic molt orgullós de tu. Doncs sí. Deixaré de drogar-me per poder veure aquest home. Tio, que el Jimmy no és real. M'estic tornant boig, tio. Tia, aquest home em diu que si no drogo apareix, i si em drogo, doncs no? Mira, aquest és un fill de puta. A xupar-la, tia. Depression and obsession don't mix well. I'm poison and my body don't feel well. I ate it inside and out. I feel my stomach. Make a hill where we met, we read a list of all the talking, and now I'm hooked in. Depression and obsession don't mix well. Hollywood motels, hell, I think I'm just obsessed with